Per tant, després d'haver-te escoltat i seguint el relat amb detall, podíem, o sigui, si tot el que expliques, evidentment, és cert, arribem a la conclusió que no hi ha corrupció, però sí que et podien dir, oh, però ets un mal gestor. Això no és un delicte, sinó ser incompetent en la feina. Mira, sí, a veure, ningú és perfecte en aquesta vida, però em fa bastanta ràbia, diguem, no? Perquè justament amb el que hem fet amb el Consell és sempre intentar ser super prudents en la gestió financera, no estirar mai més el braç que la màniga. El Consell ha de fer coses, el Consell ha de fer activitat, ha de poder fer actes, els seus òrgans generen despesa i, per tant, hem de gastar, però sempre hem gastat de manera molt mesurada i molt austera. Almenys aquest ha sigut sempre el meu criteri, diguem, no? I el criteri que jo li transmetia en el gerent. Tot i així, quan el gerent marxa, recordo, el juliol, se li va comunicar l'abril del 23, però va marxar el juliol, en aquell moment jo assumeixo directament la gestió directa. Durant uns mesos jo puc assumir la gestió directa entre el juliol del 23 i pràcticament el juny del 24, la gestió directa de les finances, del dia a dia de les finances. I mira, aquí sí que l'auditoria hi ha una cosa que l'explica de manera clara i inequívoca, de manera clara i meridiana. El dèficit de l'any 2022 és de 224.000 euros. I en canvi, l'any 23, jo entro el juliol del 23 i el 23 es tanca amb un superàvit de 4.000 euros. Si aconseguim eixugar aquesta situació deficitària, resoldre-la en 6 mesos. Insisteixo, tancament del 22, 224.000 euros negatius, tancament del 23, 4.000 euros positius. Home, això, amb tot el meu respecte, un exemple de mala gestió no és. Insisteixo, i això ho diu l'auditor. I actualment el deute del Consell, la situació econòmica, ara mateix, a dia d'avui, quin és? A veure, tot i que el tancament de l'any 23 va ser positiu, vaig trobar moltes factures, diguem, pendents de pagar. Tot el deute que em vaig trobar en aquell moment, el juliol del 23, a l'agost del 24 ja estava tot pagat, per dir-ho així. Havíem eixugat aquell deute antic, per dir-ho d'alguna manera. El que passa és que després s'ha anat generant deute nou des del juliol del 23 i durant el 24. Però clar, aquí el que són les decisions que em competen directament a mi, en aquests moments no tindríem deute. Per què? Per exemple, el deute que tenim sobretot relacionat amb l'acte de l'1 d'octubre de l'any 23. És un deute que jo autoritzo. No me'l trobo, aquest l'autoritzo jo, diguem, no? Genera un deute nou. Clar, l'auditoria, i ho explico perquè l'auditoria ho explica clarament una cosa que d'això ningú n'ha fet cap titular, que és que des de l'associació belga, els responsables de l'associació belga desvien vora de 50 i pico, 1.060.000 euros cap a una altra associació que no té a veure amb el Consell, que és aquesta associació que es diu Catalunya Cultura i Progrés, em sembla, CATSIP. I aquesta desviació de 60.000 euros des de l'associació del Consell a una altra associació. I això es fa sense el meu coneixement i sense el meu consentiment i sense l'utilització del govern del Consell. Legalment no ho podem impedir, però no deixa de ser, per mi és greu, destinar uns diners que haurien d'anar pel Consell a d'altres finalitats. Si aquests diners no es haguessin desviat, doncs aquest deute que tenim pendent de l'any 23 no s'hagués produït. I el mateix l'any 24. L'any 24, deute autoritzat per mi i en deute petit, però és que l'any 24 ha tornat a passar el mateix. S'han desviat diners al marge de qualsevol acord i al marge de qualsevol conveni i al marge de qualsevol permís del govern, s'han desviat diners. Aquests senyors d'aquesta junta han desviat diners cap a aquesta altra associació. Els mateixos diners que necessitaríem per això el deute de l'any 24. Per tant, pel que fa a les decisions que jo he pres i de les quals jo soc responsable, per això ara mateix el deute seria pràcticament inexistent. Hi ha hagut alguna decisió de despesa l'any 24, però que també s'ha pres
per terceres persones, que no he pres jo. Sí. Vull que en aquest sentit, a mi em dol, no? Diguem, que se m'imputi un deute que té ara el Consell, que justament és conseqüència de decisions que jo no he pres. I si ens atenim a les decisions que jo he pres, ara mateix tot aquest deute no hi seria. Per tant, el que ells diuen que fas, que és desviar diners, tu dius que ho estan fent ells. És així, ho he entès bé, perquè és una afirmació... Sí, hi ha uns convenis, de fet n'hi ha dos. I jo estic utilitzant els recursos, en el cas d'aquests lloguers que hem explicat abans, en el marc d'aquests convenis. I, en canvi, el conveni que regula la relació entre l'associació del Consell i CatCip, doncs ells no l'estan aplicant i estan enviant més diners dels que preveu aquest altre conveni cap a aquesta altra associació que el Consell no controla, no? Per tant, home, sincerament s'ha de tenir una mica de barra per retreure-li a algú que faci una cosa que no fa i que justament tu sí que l'estàs fent. Sincerament, jo ho veig així. Parlant de gestió, no és la primera vegada que tu gestiones recursos, en aquest cas públics, i no petits, que són en el Departament de Salut, quan vas formar part del govern de la Generalitat de Catalunya, el govern de l'UO. Sí, però deixant el Departament de Salut, de fet és el pressupost més important de Catalunya, tant públic com privat. No hi ha ni tan sols cap empresa privada que tingui un pressupost tan gran, però precisament per això la gestió del pressupost no la fa el conseller. Però el conseller també, evidentment, participa i pren decisions pressupostàries molt importants, però hi ha tot un equip que es dedica a fer tota aquesta gestió d'aquest pressupost tan descomunal. No, però sí que jo he fet gestió directa en el mateix moment que estava gestionant els recursos del Consell, que ja et dic, hi ha hagut moments en què he tingut la possibilitat de gestionar el dia a dia financer d'una manera molt més directa, quan he assumit jo les funcions del gerent, diguem, a cost zero. De fet, aquest va ser un dels secrets de la reducció del dèficit que he explicat abans, diguem, no? Una feina que abans feia un gerent que tenia un sou, el que fos, que no era petit, doncs quan jo la vaig assumir, com que els membres del govern no cobrem ni un duro, jo tampoc, encara que hagi posat totes les hores del món, no he cobrat mai ni un duro pel Consell, doncs això va permetre estalviar molt amb costos laborals, no? Però tanco el parèntesi, et deia que és veritat que durant un temps jo al Consell feia una gestió a través d'aquest gerent i després he pogut fer la gestió directament. En el mateix moment, jo he estat gestionant els pressupostos, el del Parlament Europeu, per exemple, que més enllà de les nostres remuneracions, nosaltres gestionem tot el pressupost que se'ns dona pels assistents, per les activitats, aquella exposició que es va fer al Parlament, mil projectes que hem pogut fer des del Parlament Europeu, diguem, no? Aquest és el pressupost de la campanya electoral de les europees, que el vaig estar gestionant i controlant jo directament. Seria molt estrany, no? Que la mateixa persona al mateix moment, en pressupostos similars, en uns casos, apliqui uns principis de bona gestió i d'austeritat, perquè la gestió del Parlament Europeu cap mena de problema, la de la campanya electoral. Jo crec que deu ser l'única campanya electoral que no ha sigut deficitària, que hem pogut pagar tota la campanya amb els recursos que hem obtingut gràcies al propi resultat electoral. Com sabeu, els partits polítics cobren en funció del resultat electoral que treuen, diguem, no? Deia, seria molt estrany, no?, que la mateixa persona en el mateix moment faci una gestió tan catastròfica en un àmbit i, en canvi, una gestió normal, correcta, amb dos altres àmbits diferents, no? No és que vulgui reivindicar, que de fet, d'acord, ho estic fent una mica, sinó que simplement em dol que, bueno, molt bé, d'acord, corrupció no, fantàstic, però home, mala gestió, bueno, no, mala gestió no. Aquí el que és mala entesa, això sí que ho constato, diguem. Hi ha una mala entesa amb els responsables d'aquesta associació belga, que és la que té el control legal dels recursos del Consell. No estem parlant de mala gestió, sinó d'una mala entesa, d'una mala relació entre un responsable polític, en aquest cas soc jo, que s'ha de coordinar amb els responsables legals, amb un gerent, amb uns membres d'una junta, que són els que controlen els recursos i que la relació, doncs, al final s'ha
s'ha complicat. I per això, torno al que deia abans, per mi és importantíssim desfer el desdoblament, que per cert és una de les altres coses que diu l'auditoria, que en aquest punt estic absolutament d'acord. Em sembla urgent, que de cara al futur s'acabi amb aquesta situació de desdoblament. És a dir, que siguin els membres del govern del Consell els que assumeixin la tasca de responsables legals de l'associació i que siguin, per tant, ells els que assumeixen les conseqüències de les seves decisions, no només davant dels inscrits, sinó davant de l'administració belga. Això em sembla el primer que ha de passar.